Bona nit i benvinguda a la tribuna, que en aquest dilluns coincideix amb la posada en marxa de la 14a legislatura. Sí, amb xou. Quins auguris ens podries avançar? Jo crec que, a veure, certament la política a vegades és molt estranya i aquelles situacions que semblen més inestables, ni que sigui per la pròpia necessitat d'uns i altres, acaben estabilitzant-se i aguanten. I aquelles que semblaven sòlides entren en crisi. Per tant, certament fer qualsevol especulació d'això serà una bassa d'oli, durarà poc, durarà molt, és molt difícil. Home, jo crec que una bassa d'oli no serà. Jo crec que serà una legislatura complicadíssima, perquè tots els elements que hi estan en contra també són molt actius, perquè els problemes a resoldre no tenen pinta que es puguin resoldre o que estiguin ben enfocats, i perquè una mica també tot plegat, tot l'escenari, tota l'aliança és bastant un peripé, no? Avui hem començat amb el xou, amb el tema real, diguem-ne, no? Hem començat el programa dient acaba la legislatura catalana, comença l'espanyola, i quan comenci la catalana veurem com afecta després a l'espanyola. Perquè... Bueno, però saps què passa? Que jo crec que tot el tema... Jo no he cregut mai que... Sincerament crec que el pacte que va fer Esquerra amb el PSOE és un pacte molt prim. Molt prim, eh? I que crec que no tindrà massa substància. El tema no era tant... Pot haver arguments per haver posat el Pedro Sánchez de president, per les circumstàncies, per la situació. Ara, perquè això ens porti cap a camins de diàleg, jo, francament, en aquest sentit, a hores d'ara no m'ho crec gaire, gens ni mica. Crec que més aviat ens aixecaran molt la camisa. Ara bé, un cop tu ets president, a partir d'aquest moment pots governar amb geometries variables. No estàs a dir, no, és que si Esquerra no li dóna suport permanentment, no, hi ha moltes maneres. Escolta, han estat anys governant amb pressupostos ajornats, i aquí també. Un cop tens la cadira del poder, costa molt que te la treguin. No sé que tinguis la Junta Electoral Central que et va traient, però aquest és un altre tema. Per tant, jo crec que Pedro Sánchez... No crec que, amb independència de qui governi aquí, de com vagin aquí les coses, li trontolli. No ho crec, sincerament, perquè crec que l'aliança que necessitava era la de la presidència. La té, i a partir d'aquí ja veurem. Que pot crear més o menys inestabilitat si ell, per exemple, incompleix els pactes amb Esquerra, podria ser. Però jo amb això soc bastant pessimista. Com has vist aquesta plantada dels partits independentistes, amb EH Bildu també, amb BNG, les declaracions que s'han fet? És a dir, per una banda teníem un rei que posava per davant de tot la Constitució i deia que aquest és el marc del diàleg on ens hem de moure, i per l'altra teníem els partits independentistes que reprovaven la monarquia, que ni tan sols anaven a l'acte de la inauguració. Jo entenc perfectament el paper que han tingut bascos i catalans davant de la Casa Real, de la institució com a tal. Per què? Perquè aquesta és una monarquia i aquest és un rei que ha pres partit. I que no s'emparin amb la Constitució, perquè està per veure encara, a hores d'ara, que la Constitució realment avali les barbaritats que han fet. Ho avala el fet que controlen els alts tribunals a determinat plantejament ideològic. No pas la Constitució, perquè la Constitució, al final, com explicava una vegada, em sembla que era, no sé si era en Roc o algun dels pares famosos, deia, és un text molt flexible que pot tenir lectures o molt conservadores, i llavors, i si tu controles el Constitucional, sembla que tot el nom de la Constitució, el nom de la Constitució peguen a la gent que està votant, el nom de la Constitució van traient i posant presidents de la Generalitat. És que no m'ho crec. No m'ho crec. Per tant, el que fa el rei, en lloc del rei de fer una posició ja des del 3 d'octubre famós, de territori de consens i espai on intentar trobar, més que res, podria ser, entenc jo, un rei. Costa d'entendre la funció d'un rei. Però si n'hi hagués alguna, seria aquell espai neutral en el qual els conflictes s'asseuen per parlar. Ell va prendre partit. Va prendre partit per la repressió. Va prendre partit per un determinat plantejament d'Espanya. Va expulsar del seu propi regnat a milions de catalans. Aleshores, escolta'm, i ha continuat. Les seves declaracions són sempre de la mateixa naturalesa. Per tant, és un rei en aquest sentit que està posicionat ideològicament, i alguna vegada he dit, en broma o no, que estic segura que aquest home votaria Vox. Com que no vota, mira, no ho sabrem. I potser és una especulació meva, però el veig més proper d'aquí. No oblidem que fins i tot ha fet gestos considerables. Els de Vox han volgut ocupar un bon seient avui, que finalment els diputats socialistes han posat davant. No, aquests porten, aquests neixen amb l'esquena vinclada, diguem-ne, davant de la monarquia. Perquè és la creu, és l'imperi, és Espanya i el rei, no? Però, home, jo crec que és una persona que té uns plantejaments ideològics molt escurats cap a unes posicions molt dures. I, per tant, entenc que si tu no ets àrbitre, no tens per què esperar que determinada gent... És a dir, si fas d'àrbitre, jo puc entendre... Una vegada, em sembla que era
crec que l'Iñaki era Sagasti, algun dels del PNB, deia que nosaltres la monarquia no és un problema important. Diu, perquè al final, si tenim la caixa i tenim la sobirania política, podríem fer com els belgues, que tenen un rei que és l'única cosa que els uneix, però no seria un problema. És un concepte que el podria plantejar personalment. Jo, la veritat és que soc molt convençudament republicana, però dins del pragmatisme m'ho podria plantejar. Però amb aquest rei no fa d'àrbitre, aquest rei no és el rei de Bèlgica. Aquest és un militant ideològic. Per tant, moltes vegades ens hem preguntat, no? I els fons reservats d'un govern, amb què s'utilitzen? Doncs avui hi ha una notícia, concretament una exclusiva de la cadena SER, de la qual n'hem parlat abans amb l'Anna Terradillos, que diu que xifra que el Partit Popular es va gastar 500.000 euros dels fons reservats per protegir el propi partit del cas de la seva caixa. No, per protegir la corrupció. Per protegir la corrupció. A veure, aquest és el tema que surt del gran famer, que és el comissari Villarejo. Villarejo era un personatge que feia la feina bruta de l'Estat. O sigui, quan parlem de les clavegueres, ara ja tenim una de les cares de la claveguera. Aquella mena de gent que sorgeix de l'àmbit de la policia i d'unes mentalitats d'èpoques pretèrites, i que està disposat a fer la feina bruta. Investiga aquest, punxa el telèfon d'aquest jutge, controla aquest, i això no només per temes polítics, a vegades per extorsions d'una altra naturalesa, com s'ha anat veient, perquè ell té suficient... És l'home segurament que feia la feina bruta també de les amants del rei, de l'altre rei, és l'home que tapava històries. Per tant, és aquella mena de personatge sinistre i fosc, absolutament enfangat, que no el posaries mai a la taula, però que en canvi li vols el telèfon. És el telèfon brut de l'Estat. I per tant, en conseqüència, aquest senyor, com ell ha anat dient, en el moment en què les coses li comencen a anar malament, és que ell tenia molta brutícia, molta merda per escampar. Ara, tot el que hem anat sabent, tot era lleig, tot era bèstia. Però això d'avui és un escàndol que com a Espanya té les tragaderes que té, com no hi ha un punyeter periodista seriós en l'àmbit estatal que s'escandalitzi i digui, vinga, com que les entitats que haurien d'actuar, les juntes electorals, l'agència aquesta, com es diu, el Tribunal de Comptes i el Tribunal de Cuentas, on estàs? 500.000 euros de diner públic dedicats a tapar la merda del Partit Popular. La merda vol dir els sobres, les comissions cobrades en les... Diguem-ho clarament, què signifiquen aquests diners? Que el diner de la seu, el diner dels impostos, el diner de l'esforç de tots nosaltres, van anar a tapar els diners que sota mà rebien els dirigents del Partit Popular. Han anat a que les obres públiques que han fet a les nostres ciutats i pobles fossin més cares, perquè una part d'aquests diners se n'anaven a les butxaques del Partit Popular. I això ja hi ha un sumari que parla obertament d'un entramat criminal. I teníem un ministre, aquest que té un àngel de la guarda, que es dedicava a fer aquestes coses. I no hi ha ni una sola entitat mínimament important en aquest estat, que teòricament hauria de controlar aquests abusos, que mogui ni un paper. Ans al contrari. Avui, la Junta Electoral Central, que només té com a feina dedicar-se a perseguir el president Torra, avui la Junta Electoral Central ha decidit que això que el PP enviés whatsapps a milions d'espanyols en plena campanya electoral, vulnerant amb consciència i amb diurnitat i alevosia la jornada electoral, no passa res, ho han arxivat. Ara una pancarta pot significar la inhabilitació i pèrdua d'un escó. No tenen vergonya, no tenen vergonya. De manera que, bueno, clar, com vols que anem a dir-li al rei, hola, bon dia, rei, però si és el cap d'estat d'una estructura democràtica totalment podrida, on no funciona res dels mecanismes que haurien de funcionar. Per tant, és que Espanya té un problema molt greu amb la democràcia, molt greu. I si mirem a Catalunya, avui hem sabut que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya obre una nova causa per desobediència al president Torra, en aquest cas per penjar un altre cartell en relació amb les eleccions del 10 de novembre. Tenim una altra causa per desobediència al Tribunal Superior de Justícia. A veure, t'estranya, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, bueno, hi ha un tal senyor Lesmes, que és virrei de dos, vull dir,
perquè és el president del Consell del Poder Judicial i el president del Tribunal Suprem. Aquest senyor és el que ha anat potenciant el canvi, diguem-ne, de presidents de Tribunals Superiors de Justícia, eh? I clar, el control que tenen de tots els mecanismes de les estructures de justícia a l'Estat són brutals. I perdó. Pren aigua, tranquil·la. I ves per on, peten per totes bandes. Ara no tenen altra feina, el president Torra el volen matar políticament. Han decidit que el maten. I han decidit que el maten amb els abusos que fan de les estructures de poder. I per això és tan deplorable el que va passar al Parlament quan no se li va donar suport i es va permetre per part d'Esquerra que se li tragués l'escó. Perquè és un assetjament d'un estat en contra d'un president legítim de manera molt escandalosa. I mentre passava tot això, el Tribunal de Comptes, els nostres amics del Tribunal de Comptes, ara decideixen que investigaran 35 milions d'euros del Diplocat. Diplocat, ambaixades catalanes. Mm. És a dir, va per capítols el tema del Tribunal de Comptes, perquè la setmana passada la informació que donàvem era que eren 4 milions, però avui són 35 de la gestió exterior. Van arruïnar-nos. Estan obsessionats en fer mal econòmic als dirigents i a tot el moviment. Estan obsessionats. No són un ens judicial, són un ens polític, fotut per polítics, amb gent que té carnet a la boca. I es dediquen a perseguir, i no, això no escandalitza ningú. Que ens escandalitzi els catalans, home, és que ens toca, però és que si jo fos algun dels aquests importants periodistes que veiem a les televisions espanyoles fent grans debats i grans històries, estaria escandalitzada de l'ús polític que es fan d'aquestes institucions. Institucions que no han perseguit mai. Que el Tribunal de Cuentas, oigan, ustedes, ¿van a buscar estos 500.000 euros de dinero público? ¿Lo van a buscar al PP? Diria que no. Ara, clar, dius, el Diplocat eren totes les, diguem-ne, estructures de poder català legals que tenim per tot el món. Òbviament tenien pressupostos. Tu creus que faran els pressupostos públics, públics i publicitats, es convertiran en diner que s'ha de carregar els líders catalans? Perquè resulta que no podien tenir delegacions a França o a Anglaterra. És una bogeria. Els líders i les famílies que avui teníem a Laura Masvidal li explicava el neguit que està generant tot plegat a... Bueno, perquè aquests tenen el tòpic anticatalà, el tòpic en català que està en l'ADN, diguem-ne, d'aquesta mentalitat, de que a los catalanes les va la pela, les duele la pela, pues a por la pela. Per això el que fan amb Catalunya no ho han fet en cap altre moviment, no ho han fet amb el País Basc ni en els pitjors moments, perquè, escolta'm, en tot el tema de terrorisme, mira si podries haver demanat diners, eh? No van, és que no li han demanat diners ni a una terra. Ja no a un dirigent polític, eh? I aquí anem a arruïnar-ho tot, perquè a més veuen que malgrat tot tenim un Consell de la República, malgrat tot es paguen les fiances, malgrat tot, però per l'esforç de la gent. Els catalans sempre han de pagar 3 vegades més. No, el que deia abans Laura Masvidal, la gent sempre ha respost. Sí, però clar, és que al final què volen? Què volen, eh? Ja, ja ens han tret, les institucions financeres ja no les tenim aquí. La Caixa, que era més catalana que la punyeta, perquè forma part, diguem, més fundacional del segle XX, ara es reuneix a València. Continuen reunint-se a València, eh? Continuen. I com aquests, tots els altres, el Sabadell i la resta, ja ho hem perdut, això. Les energètiques les van perdre tot. Ara què volen? Arruïnar les famílies? Deixem... Ah, però no, anem a veure el rei, eh? Anem a veure el rei, Siboana. Home, doncs mira, no. Deixem-ho aquí, Pilar, gràcies. Demà més, t'has quedat descansada, ho he notat, ho he notat. Nosaltres us esperem a partir de 4:15 de la tarda. Adéu-siau.